per a mi és una barbaritat, de certa manera és un atac a tot allò que nosaltres ens ha fet com a persones, que és l'ensenyament i l'ensenyament públic en la nostra llengua. I bé, en definitiva és un atac també a la llengua en tota regla, no? I sense miraments, no? És aquesta estratègia que està fent el govern valencià d'anar gota a gota, no? A poc a poc atacant el valencià, omplint-se la boca de que ells són els defensors i omplint-se la boca de publicismus, de no sé què i tal, però van ofegant la llengua a poc, no? La llengua al País Valencià, jo crec que com, bueno, viu una doble... jo crec que tinc una doble perspectiva, no? D'una banda optimista, i perquè crec que la llengua és viva al carrer, sobretot a les comarques, a les grans ciutats està recuperant, mica en mica, és un treball difícil, però també és molt positiva perquè hi ha moltes generacions de joves que estan eixint arreu del país i ja han perdut la vergonya, no?, de parlar la llengua. Això és degut en gran mesura que va haver l'ensenyament en valencià, no?, i des de les escoles, doncs, es va ensenyar als joves a perdre els complexos, la vergonya, l'autoodi cap a la pròpia identitat, que és una de les característiques bueno, que més ens ha perjudicat als valencians, no? Així que, per una banda, hem d'estar contents de que s'ha mantingut això malgrat tots els atacs continus que hem rebut durant segles, no? Ara bé, de l'altra banda, la situació és preocupant també, no? Perquè veiem com contínuament el govern valencià, les institucions, en lloc d'afavorir la recuperació de la llengua, d'una llengua minoritzada com la nostra, amb totes les dificultats que té per sobreviure, en lloc d'afavorir la recuperació, va atacant-la a poc, no? En polítiques emmascarades, en polítiques que civilinament, diguem, no ho fan obertament, però sí en lleis que van perjudicant i van dificultant que la nostra llengua ocupi el seu espai amb normalitat, no? Això provoca, doncs, que continuen havent aquests prejudicis, aquest autoodi. En definitiva, hi ha aquestes dues perspectives, no? Hem d'estar contents de tot el treball que s'ha fet i de que encara continua la llengua viva, però està molt amenaçada i en una situació de molt de perill, no? Per tant, hem de continuar, la conclusió és que hem de continuar lluitant com fins ara, no? Es motiva, bueno, es motiva és que ells evidentment no tenen cap interès per la llengua, per valencià, tenen interès per altres llengües, pel castellà, tenen una visió política, doncs, arrelada a la mentalitat de que el castellà és l'única llengua viable, que les altres llengües, bueno, que sí, que més o menys han acceptat que s'han de promoure mínimament, però per a ells continua sent una llengua per a parlar en casa, d'ús familiar, folclòric, diversos temes culturals i tal, i ja està, no? Però no ens interessa el més mínim recuperar-la i que ocupi el seu espai en normalitat, no? I, bueno, al final és una qüestió ideològica d'un nacionalisme espanyol que continua impregnat en les classes dirigents valencianes. El treball d'Escola Valenciana ve marcat en tot el treball de base que ha existit al País Valencià en els últims anys, des de fa 15-20 anys. És un treball de base que ha sigut clau per a mantindre moltes lluites, una dignitat col·lectiva en diversos fronts, un és en el de la llengua
I bueno, aquest moviment de base s'ha caracteritzat perquè és format per milers de persones anònimes que des del voluntarisme han tirat endavant molts projectes que, per exemple, han fet que grups com nosaltres estiguem així, no? Que haguem pogut prosperar, no? I com moltes altres iniciatives. No? En el cas de la llengua, com dic, l'Escola Valenciana ha sigut clau. Per què? Perquè està formada per tota aquesta massa de gent que treballa dia a dia en els seus pobles, en les seves comarques, sense esperar res més a canvi que la satisfacció de lluitar per allò que creuen, no? En aquest cas per la normalització del valencià. I bé, és un treball extraordinari, no? que es produeix al País Valencià, no? Com a pocs altres llocs. No? I és un treball que el veus arreu, no? A tots els pobles on vas, a totes les comarques. Hi ha organitzacions locals, organitzacions que treballen en els seus àmbits concrets, que estan en els seus instituts, en les seves escoles, cada dia donant la cara i, diguem que, bueno, treballant directament, no? en els seus àmbits. I, bueno, un poc és el que representa l'Escola Valenciana, no? I, a banda, el contrapoder que tot això suposa davant les polítiques oficials, no? Amb molt d'orgull, no?, poder cantar en una llengua com la nostra, tan minoritzada, no?, més encara, pues, com el que dèiem, no?, tan plena de prejudicis, no?, i fins i tot criminalitzada, diríem, no? Doncs poder demostrar que es pot trencar fronteres, que el valencià, el català, no és per a la gent que el parla, no? No és per als catalanoparlants, sinó que pot anar més enllà, no? Pot ser una llengua normal en el nostre planeta, no? Nosaltres sempre ens havíem plantejat això com un repte per al grup, no? També perquè vivim en una ciutat com València, vam créixer així, una ciutat com València, que on vam haver de reivindicar sempre que la nostra llengua podia, la nostra música podia ser escoltada per gent de tot tipus, no només gent que parlava de valencià, no? En aquesta mentalitat, doncs, vam començar a viatjar i, bueno, doncs, trobar-te al Japó en un escenari ple, en una sala plena de japonesos, i estar tu cantant sense haver renunciat a la teva manera de ser, a la teva identitat, a la teva llengua i a la teva manera d'entendre la música, és un orgull, no?, per a nosaltres, i veure que la gent també ho aprecia, també, no?, perquè tenim aquest prejudici, no?, de que sempre el que dèiem abans, no?, estem en valencià, però fora vos entendran. És una cosa que només us ho pregunten així, no? Quan vas fora ningú te pregunta per què cantes. O sigui, bueno, molt bé, la teva llengua, tal, i es valora molt, no?, que tu aportes la teva personalitat pròpia a la música, a la cultura, no?, i que tu dones a conèixer aquest color propi dintre de tots els colors de la humanitat, que és la nostra manera de ser, no?, i això es valora molt fora, no?, i és la missió que tenim, i un poc a nosaltres, en particular, allò que ens mou, no?, mostrar la nostra manera de ser en el món, veure dels altres, però també oferir la nostra, no?